Melià afronta els darrers 6 mesos de l'any amb una demanda sòlida, ja hi ha més d'un 20% més de reserves en comparació fa un any, i amb una temporada d'estiu, diu el president de la companyia mallorquina, prometedora. A excepción de Cuba, en todos los lugares estamos superando los ingresos por habitación disponible del año 2022, pero aún hay potencial de mejora, ya que en este primer semestre las tasas de ocupación aún están un menos 7,7% por debajo de los niveles prepandemia. L'hotelera continua enguany expandint-se, entre d'altres preveu 8 noves obertures. Una de les més recents és aquesta, la del primer hotel Zel, la marca impulsada de manera conjunta amb el tenista manacorí Rafael Nadal. Un establiment que ha tingut, diu Escarrer, molt bona acollida. Ha sobrepassado las expectativas tanto en tarifa promedio como en ocupación para el primer mes de operación. Y los ingresos generados en comida y bebida, en donde estipulábamos alrededor del 50% de los totales, también lo ha cumplido con creces. Amb uns ingressos de més de 900 milions d'euros durant el primer semestre, 49 de benefici net entre abril i juny, el president de Melià recorda que el futur de la que és la principal activitat econòmica d'Espanya passa també per l'estabilitat política. Es lo que necesitamos todos y definitivamente no estaría mal que los dos partidos hiciesen algún acto de contrición y abordaran la governabilitat d'una forma conjunta. Una estabilitat que també diu s'ha de donar a les illes. El nou govern de Marga Proens, Esquerra, li demana que mantingui tot allò positiu de la llei turística i li reclama més mà dura contra l'oferta turística il·legal.